Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel Valencià. Avui vos parlem des de Perpinyà, la capital de la comarca del Rosselló, a la Catalunya Nord. El motiu és que el 7 de novembre és la Diada de la Catalunya Nord, que commemora la partició de Catalunya i l'annexió de l'actual Catalunya Nord a França en virtut del Tractat dels Pirineus de l'any 1659. En el context de la Diada, el cap de setmana més proper al dia 7, per tant enguany ha estat el dissabte, dia 4, tenen lloc diversos esdeveniments a la Catalunya Nord, entre els quals una manifestació a Perpinyà i la cloenda del Correllengua. Per cert, Perpinyà, un altre cognom valencià. No sé si coneixeu algun Perpinyà, però jo sí que us puc recordar la figura de Jaime Hernández Perpinyà, el gran historiador del València Club de Futbol i locutor de ràdio. I també de Cristóbal Perpinyà, guitarrista de la primera formació del grup Seguridad Social. Píndoles pel Valencià. I una notícia molt important també aquesta setmana passada és que naix 3CAT, la plataforma digital amb 280.000 hores de continguts audiovisuals en català, en la nostra llengua. 3CAT oferirà vídeo i àudio a demanda, tots els directes de TV3 i Catalunya Ràdio, a més de canals temàtics, així com un ampli catàleg de sèries, documentals, informació, esports, cultura, divulgació, continguts infantils i juvenils i temes educatius. La plataforma arranca amb una trentena de continguts exclusius. Així teniu la imatge del web de 3CAT, en la qual trobareu totes les possibilitats d'entreteniment, tant en àudio com en vídeo, de totes les àrees temàtiques i continguts diversos a través de les diverses plataformes de la pròpia Corporació Catalana de Mitjans de Comunicació. A més, podeu subscriure-vos per tal de rebre notificacions sobre els continguts actualitzats de la plataforma, repetim, 3CAT. Plataforma de continguts en català i de qualitat. Píndoles pel Valencià. I passem a l'apartat de pronúncia. Avui vos exposem tres articles de la Viquipèdia que ens ajudaran a pronunciar correctament tres paraules o tres expressions en valencià. La primera d'elles és la menopausa. La menopausa, o climateri, es defineix com la crisi endocrina i vegetativa que tenen les dones i que es caracteritza per una sèrie de fenòmens que afecten tot l'organisme, causats primordialment per la claudicació ovàrica. Com ens diu així l'article a la Viquipèdia, la fertilitat de la dona comença a disminuir cap als 30 anys i arriba a una edat en la qual aquesta és pràcticament nul·la o s'atura definitivament. Tot això ve arran que el dia 18 d'octubre, a partir de l'any 2000, va ser declarat per l'OMS, per l'Organització Mundial de la Salut, com a el Dia Mundial de la Menopausa. Per això hem aprofitat per a recordar la pronunciació correcta d'aquest terme, d'aquesta paraula, que és, en valencià, menopausa. Menopausa. Així la teniu, cessació natural de l'ovulació i, consegüentment, de la menstruació. Un segon terme que volíem també comentar-vos és el del diòxid de carboni. El diòxid de carboni, antigament anomenat biòxid de carboni i anhídrid carbònic, és una substància molecular constituïda per carboni i oxigen de fórmula química CO2. I així és on volíem centrar-nos. CO2 és l'expressió que hem d'utilitzar, la pronúncia que hem de fer d'aquesta substància molecular definida per una molècula de carboni i dues molècules d'oxigen. Per tant, CO2. Quan parlem de la contaminació, parlem del CO2. I en tercer lloc, volem comentar-vos un acrònim CEO. CEO, C-E-O, i així tenim el concepte de què és un acrònim. Així, al Diccionari Normatiu Valencià trobarem el significat de la paraula acrònim i ens diu que és una abreviació formada per lletres o per síl·labes inicials o finals extretes de les paraules que formen una frase. També és la sigla que es pot llegir com una paraula ordinària. Així tenim la pronunciació de la paraula acrònim. Efectivament, i l'acrònim CEO, C-E-O, pot fer referència a diversos conceptes. Per exemple,
Té ací els significats, també ens ho diu l'article corresponent de la Viquipèdia, que, per exemple, és un càrrec. Un càrrec que tenim ací una expressió en anglès. Anem a veure quina és la seva pronunciació. Chief Executive Officer. Que seria això, un executiu en cap. Però a nivell d'organitzacions més pròximes tenim ací també el Centre d'Estudis d'Opinió, que és l'òrgan de la Generalitat de Catalunya dedicat a la realització d'estudis de comportament polític i electoral. Per tant, és el CEO i no el CEO. Per tant, en tots els casos hem de pronunciar l'acrònim com a CEO. Molt bé. Índoles pel valencià. I ens acomiadem avui amb l'eslògan de la manifestació de Perpinyà, de la Catalunya Nord, que és Sem Catalunya Nord, fem països catalans. Salut i fins la setmana que ve. Índoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.